Gairebé sense canviar de fórmula, Ocho Apellidos Vascos viatja a Catalunya en la seva seqüela, Ocho Apellidos Catalanes. Tòpics regionals, conflictes identitaris i sainer romàntic tornen a ser els ingredients d'una comèdia que no amaga mai la seva vocació popular. Però si de primera part treia suc als estereotips d'un andalús sobre el País Basc, en un grapat d'escenes lluïdes, aquí la majoria dels gags sobre el fet català no acaben d'aixecar el vol i els acudits fan llenya. Donde vamos a disfrutar de un pisco labis con boicot a productos españoles. Entre les novetats hi ha Berto Romero, en un personatge entre l'hereu català de faixa i barretina i el modernet de merda que necessita urgentment dues bufetades. Tan histriònica és la seva composició que saboteja totes les trames on hi participa. Amaya, no me lleves al aeropuerto. Llévame hasta Barcelona y no apagues el taxímetro de tu corazón. Tampoc censura especialment Rosa María Sardà, que es limita a tirar del seu ofici de comedianta. Qué suerte que me habéis despertado, porque tenía una pesadilla y aquí te espero, que volvíamos a ser españoles. Amb un tercer acte sense solta ni volta, moments de vodevil mancats de rauxa i una trama romàntica que mai funciona, Ocho Apellidos Catalanes només milloren una cosa respecte a la primera part. Dani Rovira se'n surt millor imitant l'accent català que el basc. Si és que això serveix alguna cosa. ¿Qué coño pasa? España, eso es lo que pasa.